dia tingui, senyor Bon dia, alcalde. senyor Villeter. Bé, i què dec l'honor d'aquesta visita? Bé, anem per feina. Senyor Villeter, la Vila de Gràcia serà aviat una de les poblacions més grans de Catalunya. Quan es varen independitzar eren poc més de 13.000 habitants, i ara ja en són més de 20.000. Dit això, a una població important li cal una obra per la qual tothom la reconegui. En aquest cas, i seguint la idea de l'alcalde anterior, el meu bon amic Josep Balasc, hem pensat en un campanar civil. Un campanar civil? Què vol dir això? Que estarà fora de l'església. Exacte. Pensi que, tal i com tenim el país, si és civil no ens el cremaran. Ja sap que anem de revolta en revolta, i el foc té predilecció per les esglésies. Bé, dit així, sí ho entenc, però no en conec cap altre. Itàlia, no sé. El senyor Rovira, que té una reputació molt ben guanyada, en serà l'arquitecte director. Acaba de dirigir la demolició de les muralles i va ser el guanyador del projecte de l'Eixample de Barcelona, encara que els polítics de Madrid hi van acabar donant a Cerdà. Permeti'm, senyor alcalde, però quin paper hi tinc jo en tot això? Doncs hi té un paper fonamental. Hem pensat que ens honori construint-hi un rellotge, perquè volem un campanar amb rellotge. Un rellotge de 4 cares, 4 esferes, ja que d'aquesta manera podrà ser vist des de tots els racons de la vila. Bé, què li sembla la idea, senyor Villeter? Bueno, m'agafa així una mica desprevingut, però... Sap, senyor alcalde, la seva proposta és molt interessant. Accepto l'encàrrec i em poso a disposició de l'arquitecte senyor Rovira i Trias des d'aquest mateix moment. Fill meu, l'enhorabona. Gràcia tindrà torre, campanar i rellotge. Sí, senyor. Anem.